Ara, RAC 105 és molt més que música. Ara, RAC 105 és televisió. Les novetats més importants, els millors videoclips, entrevistes, reportatges, programes especials. Ara, RAC 105 és web. Amb tota l'actualitat musical, videojocs, cinema, e-books, televisió i ràdio en directe. Ara, RAC 105 és ràdio. Els grans èxits, Fricandó matiner, l'aposta pels millors artistes, els concerts més esperats. Descobreix la nova RAC 105, una plataforma multimèdia dedicada al millor oci i entreteniment. Benvingut a la comunitat RAC 105. Web, televisió i ràdio. RAC 105. La música i tu.